La novena edició del Cardo d'Error, el Festival de Cinema de Terror de Cardedeu, que aquest any està dedicat als psicokillers, ja ha començat. El director del festival, David Jordan, ens explica els ingredients de la seva programació. Passem pel·lícules de totes les èpoques representatives del gènere. Aquest any, com sempre, alguna obra mestra com Psicosis, La noche del cazador, altres pel·lícules representatives com Crímenes del Museo de Cera o Henry Tato de l'Assassino, però també passem pel·lícules noves relacionades amb el tema que s'han vist poc, com Tucker and Dale contra el mal, Dream Home o Wolf Creek 2, per exemple. Un cap de setmana de por on, a més de pel·lícules, s'han programat taules rodones, presentacions de llibres i exposicions, i que culminarà diumenge amb l'entrega del 5è Premi TAC, Terror arreu de Catalunya, el millor curt de producció catalana. Una dona que està a punt d'enfrontar-se amb el terror que ara mateix li arriba des de...